Segle XIX, el seu nom Joan Serra, bandoler per vocació, el seu mot a la pera. Hola, bona tarda. A continuació, els alumnes de 6è Iguanes us representarem l'obra d'en Joan Serra, conegut com la Pera. Esperem que us agradi. Uns nens de Valls, a l'hora del Carme, peres van robar i el propietari, el Joan Serra, va bufetejar. El xiquet molt enfadat va exclamar: Quan em faci gran, em vindré a venjar. Quan va ser gran, soldat es va fer i d'una escopetada del seu sergent es va desfer. En cometre aquest assassinat va haver de viure amagat. En Joan Serra, del pagès, es va anar a venjar i amb el nom de la Pera es va quedar. Abans de les víctimes matar, deixava que poguessin resar. Un cop comès l'assassinat, 2 ciris a l'església del Carme anava a deixar. Un dia, al mas de la seva estimada el van trobar i els soldats el van poder capturar. El bandoler la Pera, a Valls el van jutjar i a la plaça dels Quarters el van penjar. Abans de morir va dir: Recordeu-vos de mi, porteu 2 ciris al Carme per la meva ànima. I ningú va complir. Un cop mort el van despenjar i en una cruïlla el van esquarterar. A cada poble on havia comès un assassinat, una part del seu cos hi van deixar.